A Girona passen coses. Avui volem conèixer un projecte empresarial que gestiona comunitats creatives i de talent. La Xènia Luque és la directora de Girona Hub. Hola, Xènia, com estàs? Hola, bona tarda, molt bé. Hi ha molt talent a Girona, Xènia? Jo crec que actualment sí. Nosaltres aquí ara mateix estem situats al centre i veiem molt de moviment, sobretot aquí per la zona de Hub, que és el que gestionem una mica nosaltres. Creiem que actualment i de tots els sectors i cada vegada més a Girona. Vosaltres gestioneu espais on aquest talent i la creativitat es troben. Què pot aportar un coworking a la teva vida professional? Jo crec que és un espai on et pots trobar amb persones que no tracten el mateix que el teu dia a dia, és a dir, que treballen de coses completament diferents i aquestes sinergies que tu pots crear i que puguis col·laborar amb altres persones de diferents sectors. Jo crec que és una mica la gràcia d'un espai de coworking, d'un espai d'oficines compartides on hi ha tants de sectors i tant de món empresarial, una mica és això, i el que puguis crear negoci i puguis crear inclús amistats d'un espai totalment diferent i de gent totalment diferent. Per fer-nos una idea del Girona Hub, quins tipus de professionals hi ha ara mateix? No tenim una vertical concreta, la veritat. Ara mateix aquí tenim des de persones del sector tecnològic, empresaris del sector health, autònoms, emprenedors, tenim una mica de tot. Ara mateix hi ha una barreja de tots aquests perfils. Una de les coses que feu que està molt bé és una mica aquestes activitats i dinàmiques, no?, per dinamitzar una mica, no? He vist que heu fet una conversa musical amb els Lacs en Busto, no? Feu conferències diverses, no? Sí, exacte. Nosaltres tenim una part d'agenda, que és una de les parts més fortes que tenim aquí al Girona Hub, a la qual creem nosaltres esdeveniments de cares a empresaris o de cares a... Estem fomentant molt més la part cultural, sobretot, però també tenim col·laboracions amb altres empreses. Nosaltres disposem també d'una part de club d'empreses, que és un club privat amb empreses d'aquí a Girona que aposten pel territori i tot el que fem aquí, i creem esdeveniments tant per a aquestes empreses com per altres tipus de gent que vulgui formar part de tota aquesta comunitat. A part de tot això, la part de col·laboracions amb entitats, com per exemple el que em comentes tu l'altre dia, va ser una col·laboració amb la Casa de la Música i Estrenes, amb la Conversa, i anem fent diferents, tant culturals com empresarials. Sí, una conferència al Genís Roca, dinar amb Ferran Martínez, és a dir, que abarqueu una mica molta temàtica diferent. Sí, és el que et comentava, no? Sí. Tampoc, igual que els nostres clients tampoc segueixen una vertical, tots els esdeveniments que fem tampoc les segueixen. Llavors tenim des de part cultural, més empresarial, aquí passa de tot. Nosaltres estem oberts a escoltar, a poder crear coses. Volem que un dels nostres lemes és que aquí passin coses i volem intentar que l'edifici, que la farinera d'aquí a Girona i Girona Hub sigui un lloc de referència on puguin passar totes aquestes coses. Llavors sempre animaria que qualsevol persona que tingui una idea o així, crec que aquí és el lloc on poden passar totes aquestes coses i estem oberts a escoltar-ho. Ara has anomenat la farinera Teixidor. Què representa per vosaltres aquest edifici? És una mica la vostra seu central, no? Sí, exacte. Nosaltres estem aquí situats des de fa ara ja 3 anys i mig. Per nosaltres és un edifici, jo soc de Girona de tota la vida, llavors la farinera per mi representa un edifici molt emblemàtic de Girona. Jo crec que tothom el coneix. Això ens ajuda moltíssim. També, que a més està situada ben bé a 2 minuts de l'AVE, que nosaltres sí que toquem, com que toquem el sector empresarial, ens arriba gent de tot arreu i això ens ajuda molt. Llavors crec que la farinera és el que et comentava, ara intentem potenciar més la part cultural perquè l'edifici en si té molta història com per poder crear-hi tot aquest tipus d'activitats. Llavors és el que volem aconseguir. Us he estat una mica estalquejant i he vist que sou un equip format per dones. Això marca la manera de ser de Girona Hub? No està predefinit que estigui format per dones, però sí que actualment tot l'equip el formem dones. Llavors no és que tingui cap sentit. De fet, han format part altres homes antigament a l'empresa, però crec que ara mateix és molt important per nosaltres perquè sí que tenim una molt bona gestió amb l'equip, vull dir, no està predefinit, però ens agrada també poder dir que portem tot dones i que totes som molt treballadores i cadascú té les seves responsabilitats i el seu càrrec i això és el que defensem una mica entre totes. I que ens entenem entre nosaltres i que tenim iniciativa, aquestes coses que a vegades ens neguen, no? Tot. Escolta, Xènia, explica'ns una mica com va néixer aquesta iniciativa. Doncs Girona Hub va néixer, això el que comentava, fa uns anyets, i la iniciativa és de diferents empresaris d'aquí a Girona que tenen les seves empreses i decideixen trobar un espai on que aquest ecosistema empresarial gironí es trobi, perquè ells buscaven algun lloc on quan volien fer esdeveniments, no trobaven un lloc on encaixar. Llavors aquesta idea va sortir una mica d'això, voler potenciar espais, aprofitar l'edifici que portava tancat feia uns quants anys i poder tornar a reactivar tot aquest moviment aquí. Llavors aquí ens hi passen
una mica el que intentem fomentar és la part d'emprenedoria, que tota la gent d'aquí a Girona intenti quedar-se aquí a Girona, que tenim un talent molt important en aquest sector. I que ens passa això, que molta gent marxa i que et dic, aquí a Girona, que estem a 30 minuts de l'AVE, si arriben a 35 minuts de l'AVE. Llavors, això és una cosa de les que potenciem, que la gent es pot quedar aquí a treballar. Llavors, la idea va néixer una mica d'això, de poder tenir aquesta gent aquí i trobar un lloc on aquesta gent es pugui trobar i vincular-se entre uns i altres i crear aquestes sinergies uns amb altres. No cal anar a la gran capital per fer grans coses, sinó que ara, no? Amb la digitalització i estant connectat pots estar i pots fer grans coses de tot arreu. Quins plans de futur teniu? Teniu alguna cosa al cap de dir que hem d'aconseguir això? O la vostra inèrcia ja va, esteu com molt organitzats, que aneu fent coses i aneu bé? Sí, nosaltres ara mateix sí que estem en pla de creixement, ja et dic, estem intentant entrar més a la part cultural, que no la teníem tan experimentada. Llavors sí que ens estem estabilitzant perquè ara estem en un moment de creixement molt important i això estem mirant a veure com ho estructurem internament, perquè a vegades l'empresa tira cap a un punt, nosaltres les oficines les hem tinguent generalment plenes, potenciem la part d'esdeveniments, que creiem que és el que pot aportar més ara mateix, i la part de club d'empreses, però estem intentant, com diem, gestionar una mica l'èxit, no? Ara mateix anem creixent, què fem? Implementem més personal, intentem crear més coses aquí, anem veient una mica. Llavors, el pla de futur, de moment, és adaptar-nos al que ens està vinguent i veure a veure com ho podem encaixar amb el que estem visquent. El que està clar és que es nota això a les xarxes, que esteu fent coses, o sigui, he de dir que jo us he localitzat per això, perquè us veia com molt actius fent coses, i una altra cosa que és que ens pensàvem en pandèmia que ja no sortiríem mai més de casa, i la gent, si es fa un esdeveniment que interessa, la gent hi va, és el moment dels esdeveniments, no? Totalment, igual que treballar, la gent el que vol és trobar-se amb gent. Ja sabem que avui en dia moltíssima gent teletreballa a casa. Clar, això ho veiem aquí, que la gent que ens ve és gent que està cansada de teletreballar a casa i que vol crear una comunitat, encara que no siguin els seus companys de la seva feina. Llavors, encara que fem això, si l'esdeveniment és bo i ho requereix, cada vegada la gent surt més de casa. Gent que teletreballa, porta molt temps teletreballant, però té ganes de tenir contactes, de tenir inputs, no? Per generar també creativitat, no? Amb altres persones. Exacte. Nosaltres no només fomentem tota aquesta part externa d'esdeveniments més corporatius, sinó que internament a tota la gent que tenim aquí els cuidem molt. Llavors intentem fer activitats perquè es coneguin entre ells, tant siguin afterworks, esmorzars, sessions de ioga, posa-li. Una mica intentem fer que es sentin part d'una comunitat i que puguin saber que aquí és casa seva. Doncs mira, ja ho sabeu, tot això que ens ha explicat la Xènia Luque, la farinera teixidor a l'edifici, aquest coworking i totes aquestes activitats paral·leles, estarem pendents de tot el que feu els pròxims mesos, diríem. Gràcies, una abraçada. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres. Adéu.